És l'últim partit després d'una temporada llarga on crec que eh, bueno, pues, tots tenim ganes de primer fer un bon partit per acabar de la millor forma possible, però, però bueno, també d'acabar i, de, i de que sobretot els xavals pues, pues, puguen, descansar i agarrar forces per a per a la pròxima temporada. Encara que tenim el partit este per davant i volem guanyar-lo i n'hi ha que preparar-lo i, i ho han fet i l'han preparat, però no deixa de ser un, un període de transitori on bueno, pues anem buscant ja altres, altres coses, no? sobretot a nivell condicional, pues que la gent vagi ja un poc relaxant-se un poquet més, descansant, recuperant jugadors que han tingut algun problema durant l'any i, i bueno, pues de cara al partit tornarem a fer un 11, pues eh no sé si paregut o no al de la setmana passada, però, però pensant en és que pensen que estan millors, eh o més estan millores sobretot a nivell físic en el, en aquesta setmana, no, concreta. Al final sempre, sempre dic, no, una vegada ja tens que jugar un partit i o has que sortir a un torrent de xoc, jo crec que eh sempre te jugues coses, no, i després tenim eh pues un un club, una camiseta, un escut que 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 defenem i que tenen que deixar lo més alt possible i per supòs que volem guanyar el, el partit. Torno a repetir, jo crec que és de ver que no sols nosaltres, no? sinó tampoc el, el Rayo Maja crec que és la, la setmana ideal per moltes circumstàncies per a, per a poder competir després d'un any llarg i, i bueno, pues, de, després d'aconseguir de l'ascens, però per tenir que jugar-lo i segur que els dos equips volem guanyar, guanyar el partit. No pots anar complint eh, objectius finals, no? sinó que anem a ganar pas a pas. I en la segona divisió B, evidentment, no anem a comptar el l'objectiu de salvar la categoria, perquè un equip com el Mallorca pues, estaria de sobre a dir això, no? però, però si de veres que primer n'hi ha que fer eh, la possibilitat de classificar-te per, per, al al playoff, després n'hi ha intentar, dins de lo possible, estar lo més alt possible, que la màxima posició era la primera posició que, que hem obtingut, després estava la Sens i bueno, jo crec que de més pues, està ara el poder guanyar este, este d'ídol, no? però jo crec que, que els tres més importants que, que teníem en anterioritat són els que han pogut complir. Bueno, no te cregues, eh? al final algo agafarem, però jo crec que, pues, tu ho has dit, no? s'han vist així un club de futbol a sona o para, no? i cada un des de la seva, eh, seva parcel·la pues, ens toca pues, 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 pues treballar molt, no? perquè al final per a que eh, sobretot els jugadors poden descansar un dia i si se poden trobar el, la, feina, la, feina, feta el dia següent, pues, algú ha estar pendent d'ells, no? i no es toca totes les parcel·les, pues, al final estar pendent de, de fer les coses per a que els jugadors tinguin els millors condicionants pues, en cada entrenament i en cada, i en cada partit. I ara pues, diria un poc el mateix, no? evidentment jo crec que és important desconnectar també, i descansar, i, i segur que, que ho farem tots, cada un quan li toque, però bueno, ara també és moment d'anar planificant coses i n'hi ha molt de, molt de feina per davant. Jo estic a gust aquí al club no, Yo, y no que al final Montepegal las cosas pueden surtir o no. però per a mi és molt important que hi hagi una bona intenció i hi hagi treball i hi hagi voluntat no? De, de, fer les coses. Després, de lloc, jo aquí m'he trobat, en, en, pues, com he dit abans, no? totes les parcel·les en gent que, que té la voluntat de fer les coses bé, d'ajudar i que, que pugui sortir. En Guany pues, han tingut la sort de que això s'ha traduït en resultats. No? Esperem que pues, eh, aquesta forma de treballar que, que se té pues, continuï eh, donant resultats, no? que no sempre passa.